Aquest és un aparell que serveix per fer una prova que registra la tensió arterial d'un pacient durant 24 hores. Perquè no es quedi sense bateria i es perdi tota la informació registrada, cal que cada vegada que s'utilitzi s'hi posin piles noves. Per aquest aparell i d'altres, a l'EAP Eixample de Lleida, l'any 2020 es van consumir 404 piles. Això no podia ser, de que cada vegada utilitzàvem 4 piles i a més no sabíem si aquestes piles estaven senceres o no senceres quan les tiràvem a les escombraries. Després de constatar que la majoria de piles que es llançaven tenien encara càrrega útil, van decidir canviar-les per piles recarregables i evitar el residu per al medi ambient. Tenim xifres del consum de l'any 2019 i 2020, tant un com l'altre, vam gastar al voltant de 320 piles i des del dia 1 de gener fins ara només 24 piles. Hem disminuït una tercera part, hem gastat només un 30% del que estàvem abans. Els nostres objectius, a més de l'estalvi econòmic, seria, doncs, el que ha dit la companya, una millora per poder treballar el que és el medi ambient i la sostenibilitat del planeta. Per garantir la sostenibilitat del projecte en el temps, van veure essencial fer-lo extensiu a tot l'equip i conscienciar-los de l'impacte mediambiental que aquestes piles generen. A més, a banda d'aquest projecte, l'equip està plenament conscienciat en matèria de medi ambient i ha impulsat altres accions. Que ens van marcar uns petits objectius, entre els quals està, doncs, reduir l'utilització del paper i després conscienciar a tots els treballadors de que estem aquí a un correcte reciclatge i una altra de les coses que intentem, doncs, és un correcte ús de la llum, de que quan marxem de la consulta tancar-la, els aires acondicionats, un bon ús, tancar-los si no hi som, amb unes correctes temperatures, les aixetes de l'aigua, doncs poquet a poquet anem fent petits passos. Si aquesta mesura s'apliqués a tots els CAP de l'ICS, es podria estalviar l'ús de 85.000 piles anuals que omplirien la pala d'una excavadora i que contenen l'energia necessària per abastir durant un mes el consultori local de Saldes.